Hola, bona tarda. Soc Anna Rossell. Us volia parlar dels dos poemaris que he publicat amb l'editorial Inverso. El primer és del 2015. Es diu Auschwitz-Birkenau, la parada dels bedolls. Auschwitz-Birkenau, la paradera de los abedules. Ho dic així perquè està publicat en edició bilingüe, és a dir que en un llibre teniu les dues versions. Com veieu, doncs el títol ho diu tot, és un exercici catàrtic a l'hora d'afrontar el dolor extrem fet per mà humana a altres éssers humans, Auschwitz com a metàfora. Bé, aquest és el primer poemari. Llavors tenim l'altre, que és Us deixo el meu llegat per si algun dia, oratori en 17 cants. Os dejo mi legado por si algún día, oratorio en 17 cantos. La traducció a l'espanyol està feta per mi, com en l'altre poemari també. L'original és la versió catalana, com també en el d'Auschwitz. I aquest llibre està enriquit amb un enllaç en el qual els lectors es poden adreçar, és a dir, que clicant-ho van a parar amb una gravació que està composada de so i música, que serveix de leitmotiv introductori a uns passatges recitats per la meva veu, tant en l'edició catalana com en l'edició espanyola. Aquest llibre no està publicat en bilingüe, però està publicat a cada llengua per separat. Llavors els podeu trobar. Que tingueu molt bona diada i sobretot això, molt bona lectura.